La pobresa. A l'antiguitat, els pobres van estar despreciats i maltractats i no van tenir cap oportunitat de viure millor. A l'edat mitjana, les classes socials consistien en el rei, els nobles, els mercaders i els esclaus. Si naixies esclau, mories esclau. A l'antic Egipte, els esclaus es passaven construint una piràmide tota la seva vida. Quan es va enfonsar el Titanic, molts es van salvar, però els pobres es van tancar dins el vaixell perquè no hi havia més espai a les barques. En molts casos, el racisme implica pobresa. Mireu el següent vídeo. Necessito. Set for my accidental suicide, the kind where no one dies, no one looks too surprised. And then you realize you're right. Hola, som el 2022 i ara explicarem com van combatre la pobresa del passat. Primer pas, menja tot el que et posin al plat. Pensa que hi ha molta gent que donaria el que fos per tenir 3 àpats al dia. Segon pas, col·labora amb alguna ONG. Tercer pas, no jutgis les persones pel seu color, raça o religió. Quart pas, dona oportunitats a la gent de tenir algun treball o els que volen estudiar i fer carreres que tinguin estudis. Cinquè pas, acollir gent necessitada a casa fins que tinguin alguna oportunitat. Sisè pas, valora el que tens. Només així podem ajudar de manera honesta. Setè pas, estudia i culturitza't per poder combatre la pobresa de manera intel·ligent quan siguis adult. Vuitè pas, comparteix el que tens i no demanis més. Nouè pas, fes-te voluntari i ajuda de forma més propera als més necessitats. Desè pas, respecta el que tens i el que tenen els altres.